Bona tarda. Avui ens trobem al de Sant Andreu Parla, aquí al peu del carrer Joan Torres, aquí amb confluència, amb la cruïlla, millor dit, de Gran de Sant Andreu. Aquí, com podeu observar, aquí hi ha com una espècie de petita rampa, aquí hi ha com unes lloses, que no fa gaire, o sigui, fa unes setmanes, els operaris de Parcs i Jardins han tornat a vindre aquí un altre cop a arreglar les lloses que estaven aquí aixecades. Com comprendreu, aquestes lloses s'aixequen per la capçonada, o sigui, de l'Ajuntament de Barcelona, que s'encaparra en voler mantenir el carrer de Sant Adrià aquí a la confluència amb el barri de Bon Pastor, amb els carrers de Segre i el carrer Santa Coloma, carregant tot el trànsit per allà. O sigui, si el trànsit aquí al barri estigués més repartit, o sigui, això no donaria lloc a una obra que des del primer dia, mal planificada, mal dissenyada i mal manteniment, perquè com vaig poder observar i com vaig discrepar jo en els operaris de l'últim dia quan estaven això arreglant-ho, em trobo en què, primer lloc, agafa un operari, deixa caure a terra un sac d'aquests de ciment de 25 quilos, ho deixa així el ciment en pols, posen les lloses a sobre i després ho reguen i amb això pretenen que quedi ben reforçat i que quedi ben fort. I a l'increpar-li quantes vegades més això ho tindrem que veure que ho arreglen. I em salta el que està allà de Mirón, el que no fot res, diguéssim, el capatàs del grup de la quadrilla. Sí, así simplemente. Diu, mire caballero, si tiene algo usted que decir, se lo dice el señor Collboni. Perquè jo li vaig dir, o sigui, això, suposo que anirà pagat amb els impostos que se'ns cruixeix a tots els ciutadans, se'ns cruixeix d'impostos, de l'IBI, o sigui, el famós, aquest nefast, també, impost del CO2, que jo no entenc quin sentit també té aquesta mena d'impost, que només es paga aquí a Catalunya, perquè el resto d'Espanya, que jo sàpiga, no es paguen. O sigui, teòricament, si contamines, si pagues, no contamines, o sigui que pots circular, però no veig que això sigui veritat, perquè en el 1 de gener de l'any 2027 ja ens estan dient que els cotxes de distintiu B medioambiental faran allò que diem caput. Doncs aquí nosaltres tenim aquí un pa amb dues tortes, no?, que diem. O sigui, per una banda, el fanatisme colauero, que en el seu dia va voler fer una superilla, que és un autèntic cagarro, perquè de bonica aquesta superilla no en té res, va destrossar tota l'essència del barri, o sigui, van agafar, o sigui, per començar, veies que les faroles les tallaven amb motosserra, unes faroles molt boniques, molt emblemàtiques, antigues, o sigui, que donaven una entitat al barri, i el casc antic de la ciutat. O sigui, molt modernisme, però bueno, ens trobem també els problemes de que al carrer Gran de Sant Andreu, això que diu la senyora regidora Marta Vilanueva, de que a Sant Andreu es pot aparcar, li podria dir que com es descuidi una miqueta, li sortirà un nas com el Pinotxo, per mentiders que arriben a ser. Senzillament, o sigui, de poder-se aparcar al carrer Sant Andreu, concretament al carrer Gran de Sant Andreu, o sigui, van perseguint tant la Guàrdia Urbana com els de l'àrea verda i àrea blava, o sigui, quan no és a peu, paren amb la moto i es posen a multar els cotxes que estan aparcats davant d'algun comerç. O sigui que això de que a Sant Andreu es pot aparcar tot arreu és absolutament fals. Ni siquiera hi ha lloc pagant per poder aparcar. Bé, com podeu veure, aquí teniu la famosa rampa que fèiem referència, d'aquí del carrer de Joan Torres, la que precisament aquest tipus d'enrajolat cada 2 per 3 està aixecat. I han hagut de venir des de fa un any almenys que aquesta zona es va remodelejar i es va fer aquesta superilla aquí, de que s'ha aixecat
s'ha aixecat el paviment. Bueno, o sigui, hasta que un dia no s'entrebanqui o caigui alguna persona gran i es faci mal aquí, pues no, això no hi haurà cap solució. Amb lo fàcil que era haver-ho deixat com estava abans, o sigui pavimentat amb alquitral del com estava abans. Jo no sé per què hem fet aquí aquest tipus de llosa.